Todos los pacientes que tienen un ictus deben ingresar a una unidad de ictus. Nosotros, afortunadamente, pues en el 97 ya conseguimos tener una unidad bien estructurada, con un personal de enfermería especializado, que es una de las herramientas básicas, protocolos concretos, personal especializado, etc. ¿No? Tenemos una unidad que recientemente hemos podido incrementar a 6 camas, que con esto sí que damos servicio a la población. Los pacientes deben ingresar en fase aguda todos en una unidad de ictus, al menos las primeras 48-72 horas, y alrededor de esta unidad de ictus tiene que pivotar todo el tratamiento de ictus, que ha cambiado radicalmente. Estava sentada al sofà i es va marejar una mica i la meva germana la va agafar, no? Ella que li va fer així, li va posar una mica, però veia que no continuava i ja van trucar a l'ambulància i... però a més tenia uns atacs epilèptics petits, no sé què és, que no sabien si era una cosa o l'altra. Fins que li van posar una addicció, una... que es van demanar permís, van tenir que signar. Molt atesos, a cada moment sortien per informar-nos. Alrededor de la unidad de ictus pivota la investigación, pivota la introducción del tratamiento trombolítico, que también fuimos los primeros en introducirlo y aplicarlo de forma rutinaria en el país. Identificar els símptomes. Encara ara, molta gent no sap quins són els símptomes i no ens cansarem de repetir-los perquè és imprescindible. Què hem de fer? Trucar al 112. Per què? Doncs perquè aquest pacient necessita una atenció immediata. Com prevenir després d'haver fet un ictus i també com prevenir un primer ictus. I aquí sí que hi ha unes recomanacions. La primera, doncs tenir una dieta saludable. Dos, fer exercici. Exercici de forma regular. Després, evidentment, no fumar. Nosaltres som enemics del tabac. Després, sí, reduir el consum d'alcohol. Consum d'alcohol, bueno, aquí podríem tenir més discrepàncies. Evidentment, seguir també els tractaments. Això també és important. Moltes vegades els pacients, després d'haver fet un ictus, se'ls recomana una medicació, però és molt important seguir-ho. Más del 70% de los pacientes al cabo de 2-3 meses pues hayan recuperado su independencia y sean independientes. Esto era inimaginable hace 20 años o hace 25 años cuando montamos la primera unidad del país.